El diumenge, dia 11 de febrer de 1973, la pista Castell de Manresa va ser escenari, fa 50 anys, d'un derbi manresà a la màxima categoria estatal de bàsquet. La grada d'animació del bàsquet Manresa ha tornat a fer una excel·lent feina més enllà de la que fa cada partit al Congost i gràcies a un vídeo molt interessant que es pot trobar penjat al YouTube de la grada i a les seves xarxes socials, han rememorat aquest moment històric amb una entrevista a un dels jugadors que en el seu moment va formar part d'aquells dos equips manresans, el CB Manresa i el Centre d'Esports Manresa. Parlem de Josep Armengol. Als principis eren gent d'aquí que van anar pujant i a cop de cada any es va anar consolidant. Era l'any 1973. Manresa ja era una ciutat que vivia l'esport amb molta passió. De fet, aquells duels i derbis entre el CB Manresa, que ha estat clau per a la creació de l'actual model de formació de bàsquet, i el Centre d'Esports Manresa, que acabaria esdevenint l'actual equip del Congost, ara convertit en SAE, es vivien amb una intensitat absoluta i es convertien en el tema de la setmana a la capital del Bages. El CB era un club amb molta història, un club que ja suposo que ja saps que va néixer a la piscina, i llavors hi discrepàncies amb els nedadors i els basquetbolistes. Aquests, els del bàsquet, van decidir independitzar-se i per això quan van crear la pista Castell. I és que Manresa té el privilegi de ser una de les úniques 6 ciutats estatals que han tingut al llarg de la seva història 2 equips de bàsquet militant a la màxima categoria estatal, a més de Madrid, Barcelona, Badalona, Bilbao i Màlaga. Una vegada més, la grada d'animació ens ajuda a conèixer, a tenir present la nostra història, un element més que fa que el bàsquet d'elit es mantingui viu a la ciutat i a la comarca i que segueixi sent un referent, malgrat que no sempre amb el respecte que és degut. L'enderroc de la pista Castell va començar l'any 2013, 10 anys després del que es va anunciar inicialment, i es va fer per qüestions de seguretat de l'edifici, segons diuen les cròniques de l'època. 10 anys després de l'enderroc, el solar encara està així. Havia de servir per dignificar l'accés a Puigcerdà. Actualment, ni tan sols una cistella per poder jugar a bàsquet. Malgrat tot, la història continua molt viva, però és una imatge que cal reparar, un respecte a l'esport que no es pot oblidar. Per això, és tant d'agrair accions com la de la grada d'animació que contribueixen de forma decidida a entendre per què, entre d'altres coses, l'esport de la cistella aixeca passions a Manresa.